¡Internet! Mira, a Catalunya hi ha dues maneres, hi ha dos tipus d'educació, que és l'educació pública i l'educació privada. Després també hi ha la concertada, que ja parlarem, si de cas més. L'educació privada, bàsicament, l'objectiu és obtenir benefici econòmic. I l'educació pública, l'objectiu és construir persones sense la necessitat d'obtenir un superàvit. Per tant, és evident que si aquests dos, o sigui, la diferència d'aquests dos objectius ja expliquen la diferència entre escola pública i escola privada. I jo el que crec també amb l'escola privada que cal matitzar és l'escola privada en un sistema neoliberal. És a dir, a vegades, hi ha també l'escola autogestionada. Aleshores, aquí jo personalment doncs, tinc a vegades debats interns sobre aquest tema, el tema de l'autogestió. No? És a dir, jo penso en la societat actual, és inevitable defensar l'escola pública, perquè només hi ha, o sigui, l'escola autogestionada, i ara la poso així entre cometes, seria l'escola privada, que té per objectiu obtenir benefici econòmic. Però clar, també hi hauria una escola autogestionada, podria ser a través de cooperatives, per exemple, que és una escola que seria autofinançada per les pròpies famílies, professorat i fins i tot veïns del barri. I aleshores, clar, aquesta escola en la societat actual és realment una aposta important, però que, clar, en aquests moments en què l'escola privada s'entén només d'una manera, que és de la manera d'obtenir benefici econòmic, jo per això en aquests moments defenso més una escola pública que estigui, diguéssim, organitzada des de l'Estat. Però en una societat, diguéssim, on tot s'hagi de transformar cap a una, diguéssim, cap a una igualtat, cap a una justícia social més gran, jo veig com una via molt interessant també el tema de les cooperatives i de l'escola autogestionada. És a dir, per això jo em trobo en aquests debats interns, saps? Més difícil, perquè jo no he vist mai cap, ni he estat educat a cap escola. Però hi ha molts punts que la visualitzo semblant a l'escola pública dels anys 80. És a dir, un professorat que pren decisions en conjunt amb les famílies i que fa els projectes educatius conjuntament. Això, clar, implica unes famílies que tenen temps i ganes de dedicar-se a l'educació dels seus fills. Avui dia, amb la societat que vivim, que no tenen temps, amb feines de 10-14 hores, clar, jo entenc que això a vegades és complicat. Si a vegades no poden anar ni a les entrevistes amb el tutor, imagina't fer una escola autogestionada. Però l'escola autogestionada, per mi, ideal, és la que estarien implicats professorat, professional, format i tal, amb les famílies, que són les que volen, no? Volen les que han de tenir clar més o menys cap on vol tirar l'educació dels seus fills, no? Quina mena de... Jo porto més o menys uns 4 o 5 anys treballant a l'escola pública. També abans he treballat a l'escola privada, en acadèmies d'idiomes estrangers i també en acadèmies de reforç. I jo el que veig és que l'escola pública camina cap a les feines que jo vaig fer anteriorment, o sigui, cap a l'escola privada, ho veig molt clar, no? Jo vaig treballar en una escola privada, per exemple, on el comportament dels alumnes es comptava en una llibreta d'estalvis. I quan tu et portaves, tenies uns números determinats, doncs tu podies canviar això per càrregues de mòbil, no? És a dir, era una educació en què el nen ja s'acostumava a que quan tu feies un determinat esforç obtenies un benefici econòmic, no? O sigui, els valors no es treballen. I estic parlant d'adolescents, eh? Vull dir que no, a vegades potser amb educació infantil és més complicat, però amb adolescents ja s'ha de treballar valors. Aquesta educació està enfocada a que al final les escoles tinguin unes grans pancartes de Nike, d'Adidas i de grans empreses i que patrocinin aquestes escoles. És a dir, no és només que seran les escoles privades tal com ara estan les escoles privades, sinó que seran escoles privades controlades per les grans empreses i les multinacionals, que són les que cada cop més tenen més poder. Ja estan ficats en fundacions, de fet moltes empreses i multinacionals ja donen quantitat de diners a cultura, a educació, a cinema, a literatura, que els premis literaris, és a dir, s'estan esculant en tot el tema humanístic, sobretot, i també en el tema científic. Per què? Perquè ells volen controlar el tema dels valors. Perquè, esclar, si els valors estan en base a... Si s'estan controlats per la gent, això és el que és perillós. I a part que també, d'altra banda, les empreses també profiten per tota la maquinària de les humanitats i de la ciència, que dona un benefici, doncs, escolta, això s'ha d'aprofitar. No poden desperdiciar l'oportunitat. Si hi ha una oportunitat de negoci, no la poden desperdiciar. És igual si es trafica amb persones, i millor encara si es trafica amb el futur dels nens, no? ¡Internet!
En aquests moments, les polítiques de privatització les estan fent amb comptagotes, amb diferents polítiques i lleis educatives. En el cas de l'educació pública de primària i secundària és la LOMSE, que el que pretén no és només privatitzar, sinó també controlar la ideologia que es transmeti a les escoles amb el tema de l'idioma, amb el tema de la religió i bueno, fins i tot amb el tema d'educació sexual. Tot el tema dels valors es vol controlar amb aquesta nova llei LOMSE. En l'àmbit universitari van començar amb el Pla Bolonya, que el que pretenia era privatitzar, és a dir, treure benefici econòmic del Pla Bolonya. Es veu que fa uns quants anys va haver-hi una sèrie d'empresaris que es van reunir i ja van preveure i van planificar que això de l'escola pública a Europa era un camp que des del punt de vista econòmic estava per explotar, perquè als Estats Units, per exemple, doncs els nanos quan han de pagar els estudis universitaris acaben la carrera i ja endeutats, no? De manera que tens el treballador perfecte, un treballador que acaba els estudis universitaris i ja està esclavitzat econòmicament i per tant no té la tranquil·litat per poder escollir qualsevol feina, no? I va per aquí la cosa, no? En l'àmbit universitari s'ha triplicat les matrícules en els últims anys i a més es pretén també fer, una hiperespecialització de manera que es continuï fomentant aquesta també, de la mateixa manera que hi ha una diferència de classe social, també una diferència de classe en funció de la professió. Unes professions que siguin, excessivament remunerades, excessivament premiades, i professions, vull dir, professions, evidentment, amb contactes, no? És a dir, soc a gerent adjunt de no sé què, i clar, és una feina tan complicada aquesta que necessito cobrar doncs 80.000 euros l'any, no? Aleshores, és aquest tipus de dinàmiques, no? De dinàmiques de privatitzar, d'endeutar l'alumnat, de fer un alumnat d'elit encaminat cap a una sèrie de professions que encaixin bé amb el sistema, i així està la cosa, així veig jo com... Really? Un dels problemes principals del col·lectiu d'educació era el tema de que el nostre no tenim un centre de treball únic, sinó que som 70.000, 80.000 docents disseminats i absolutament incomunicats. Aleshores, això era un problema. Per això ha estat important, d'una banda, les xarxes socials d'internet han estat un instrument, però sobretot també el moviment 15M, que ha establert a nivell de zona, no?, les assemblees de barri i tal, com uns petits nuclis doncs, com a punts de trobada, no? Hi ha hagut, abans de l'assemblea groga i això, hi havia comissions d'educació i tal. Aleshores, amb aquestes dues estructures hem anat, trobant-nos i coneixent-nos. I per descomptat també, doncs, alguns sindicats que també han començat a donar suport doncs, en aquests moviments que han començat de manera autoorganitzada i així. Doncs, per exemple, l'Assemblea d'Interins. Per exemple, l'Assemblea d'Interins es va començar a organitzar més o menys a l'abril del 2012, una cosa així, i ben bé va començar a engegar durant el curs del 2012 al setembre, no? I jo, per exemple, em vaig assabentar doncs, en el centre amb un correu revoltat d'internet d'algun sindicat i vaig decidir anar a aquella assemblea. El que passa que com anar a les assemblees sempre fa tall i tal, doncs li comentes a algun company, anem-hi, perquè bueno, doncs, si era un supiment o així, doncs poder guiar, no, d'allà. I aleshores, doncs, la veritat és que vaig anar doncs, amb tres companys i almenys anaves una mica així, bueno, doncs, bueno, per veure què hi havia, no? Doncs érem unes 20 persones, vam començar a parlar. Primer, també les assemblees serveixen doncs per dir, ei, què tal, doncs com ho portes tu i tal, i a partir d'aquí, doncs, què fem, no? I, doncs, la primera assemblea ja va anar molt bé, no? Really? Sí. Primer, la consciència, o sigui, dues coses. Una, la consciència de que la nostra situació és absolutament injusta i que anem per mal camí, perquè de vegades, si estàs aïllat, pot ser que comencis a xuclar una mica el discurs neoliberal i, bueno, la meva situació no està tan malament o serà temporal. No, primer, la consciència de que això està malament i va pitjor, això és el primer, i després també la consciència i la seguretat, de que lluiten les coses s'aconsegueixen, no? Perquè quan tu comences a treballar i a lluitar amb aquesta gent, veus que la reacció de diferents polítiques, tant des del punt de vista polític com des del punt de vista més de la força, no? de la repressió i tal, quan veus que es fan certes accions unides des de la base, que comences a trobar suports no només entre el sector professorat, sinó entre l'alumnat, pares, veïns, veus que comences a fer por, veus que la cosa va bé, que és per aquí per on has d'anar.
¡Ele! A veure, d'una manera, la consciència de l'alumne, si ve ja com... És a dir, ja estan inserits en una educació que va més enllà de l'escola, no? És l'educació que transmet el sistema, que és la d'un subjecte passiu que assumeix la seva condició d'esclau i d'aliment de tota una estructura, una jerarquia desigual, no? És a dir, si ve ja això, també la crisi el que ha fet és donar la consciència a l'alumne de que potser estudiant es pot solucionar alguna cosa de la teva vida, tant a nivell pràctic de trobar una feina, com a nivell personal de créixer i de que no et timin, diguéssim, a la vida, no? Aleshores, dintre d'aquest perfil d'alumnat, la relació amb el professorat depèn molt també del perfil del professorat. És a dir, hi ha el professorat doncs, que creu que l'educació pot ser un instrument de transformar la societat i hi ha el professorat que creu que l'escola només és un reflex de la societat i, per tant, doncs, no hi ha res a fer, no? Que si no canvien les altres coses no pot canviar l'educació. Aleshores, doncs, l'alumnat que està una mica més conscienciat, que té més ganes, de vegades és un alumnat simplement que té ganes de viure, eh? No cal que estigui conscienciat políticament, simplement que té ganes de viure, d'experimentar, de conèixer coses noves, doncs pot connectar amb determinat professorat doncs, que, bueno, doncs, que creu en l'escola pública, no? I a partir d'aquí es creen doncs, sinergies que moltes vegades repercuteixen en una dinàmica de la classe doncs, molt més participativa, molt més engrescadora, molt més profitosa, no? per la construcció de la persona. No, jo fins fa 2 o 3 anys les meves inquietuds polítiques eren pràcticament zero. És a dir, era el que espera el sistema de qualsevol ciutadà, que és que vagi a votar cada 4 anys i que la resta dels 4 anys doncs, se n'oblidi de tot, no? Com molt veure notícies i ja està. Arran del 15M, jo no sé ben bé per què el 15M va suscitar aquesta energia com que era com una cosa més global i més de qualsevol persona, no? que era com molt accessible, no? Que donava porta oberta. Però el cas és que amb el 15M doncs, m'hi vaig afegir, no? No el primer dia, però sí durant la primera setmana i tal, i vaig començar a veure doncs, l'assemblea, una quantitat de pancartes brutals, no? Clar, una quantitat de pancartes, amb alguna doncs, me sentia molt identificat, no? Sobre doncs, la poesia i tal, i aleshores, mica en mica, comences a veure que la gent, que està veient un canvi, no? És a dir, jo sóc un exemple més de moltes persones doncs, que abans no teníem cap mena d'interès en la política, que l'Inzheim ens va donar com una mena d'esperança, no? Un dels temes que penso que he canviat bastant és el tema de que jo abans qualsevol manifestació que jo veia pel carrer, no diguéssim ja si era una assemblea i tal, a mi em donava com una... O sigui, tenia una sensació de desconfiança, de dir, ui, aquests què volen? Aquests qui són? I ara ho veig com estrany, però realment crec que és una sensació que està molt a dins de la nostra societat, no? La desconfiança cap a la persona que tenim al costat. No? Si no tenim desconfiança cap a un sistema que utilitza la força física per reprimir-nos, i en canvi sí que tenim desconfiança cap a una persona que no ens ha fet res, que simplement està aquí. No? I jo sentia... També és la por al desconegut. També hi ha coses més metafísiques, diguéssim, no? La por al desconegut i tal. Jo vaig començar doncs, a veure una mica doncs, a partir del 15M, no? Algun amic que estava ficat, doncs, comences també a acostar-te una miqueta més, doncs mira, segueix aquesta pàgina del Facebook, i aleshores amb el Facebook comences a llegir notícies que no surten al Telenotícies, perquè jo primer només era Telenotícies, aleshores comences a mirar també premsa sistèmica, no? El País, La Vanguardia i tal. Veus que certes notícies surten d'una manera en uns diaris i d'una altra manera en uns altres. Llegint poquet, eh? Jo, vull dir, 5-10 minuts ja està, però és que només cal llegir 5-10 minuts per adonar-te de 4 coses, no? De com es presenten de diferents les notícies. I aleshores, més endavant, sobretot, doncs això, doncs, vas coneixent gent i hi ha algú que també et diu, no, doncs mira, doncs, ja, sobretot són els mitjans de comunicació, és a dir, els mitjans de comunicació comencen a adonar-te, no, que hi ha altres maneres de veure les coses. Perquè més que a nivell directament assembleari, jo primer, com soc una persona tímida, aleshores jo primer és això, a través d'algun amic concret, sense anar enlloc, que m'explica el que està fent en el 15M. Jo si vaig en algun lloc és des d'enfora, amb assemblees molt multitudinàries, que sigui absolutament anònim. Després em vaig començar a implicar més amb el tema educació.
jo durant, no sé si quin any era, no sé si era el 2011 o no sé, doncs, bueno, les retallades anaven calant en mi i tal, i veies que bueno, doncs, els sindicats anaven fent les manifestacions i tal, però aleshores veus que, no sé, que és una dinàmica que jo a alguna mani sí que havia anat, de contra la LEC, havia anat a manis també fins i tot pel dret a l'habitatge i així, però no, sense massa consciència, no? Sense massa implicació i això. Reconec que hi ha hagut una part que m'ha afectat a mi, que és la que m'ha fet reaccionar, és a dir, no he estat jo aquí que amb els meus valors he canviat la meva ment des de fora, no, també des de dins m'ha afectat, i aquesta part, si voleu, egoista, no? També he dit, ostres, m'està tocant a la meva pell. Aquesta part també m'ha fet reaccionar. És a dir, jo ja portava el 15M, o sigui, durant el 15M va ser com una transformació més a nivell teòric, o de dir, ostres, la societat, la injustícia social en general. I després hi ha una part que és més concreta, que és a la meva professió, me l'estic jugant i si no faig res és que anirem de mal en pitjor. I aleshores, doncs això, comences a llegir-te més, per exemple, els correus dels sindicats que de moment ens van arribant, no? Perquè això qualsevol dia potser s'acabi, però ens van arribant a tots els treballadors i això, comences a mirar i veus que comencen a fer que hi ha alguna reunió i al final dius, doncs anem a alguna reunió d'aquesta perquè si no, no anirem enlloc. I llavors comences a anar a reunions, ja coneixes la gent cara a cara, comences a parlar, que és un moment que en una societat hiperindividualista que hi vivim, jo em considero bastant individualista també, és difícil començar a parlar amb la gent i tal, però bueno, això, vaig anar acompanyat doncs, d'alguns companys de feina, per no dir jo, i vinga, endavant, i bueno, si no m'hagués agradat, doncs tampoc crec que hagués dit, bueno, doncs, oh, les assemblees són el pitjor, segurament hagués anat a buscar una altra. Va donar la casualitat que la primera assemblea que vaig anar, doncs em va agradar, que va ser l'assemblea d'interins, però hagués pogut passar que no m'hagués agradat. ¡Huele! Vaig veure a la televisió les imatges, sobretot una de les imatges va ser que a nivell estatal i a nivell de països catalans vaig veure que hi havia com molta, o sigui, molta, o sigui, que tots a una, no? Vaig veure molta gent a molts llocs diferents. No era una mà ni de per aquí o per allà. I després també vaig veure que no sortia cap sindicat. I això vaig dir, ostres, que curiós, no? I em va donar esperança. Podria haver-me donat com malfiança o així, però no, a mi em va donar més esperança, no veure cap, que no hi havia cap partit polític ni res al darrere, no? I sobretot això també algun amic que tenia, no era amic, eren coneguts o així, que dius, ostres, doncs sí, jo he estat a la plaça i no vegis quina estan, doncs vinga, anem-hi i tal. I doncs va ser així com em va agafar. Quan vas arribar a la plaça, quin ambient vas veure? Com et senties allà? Què es deia? Què respirava? Un caos absolut. O sigui, semblava un Big Bang, allò. O sigui, era brutal. No, o sigui, no hi havia cap mena d'ordre a la plaça de Catalunya, hi havia pancartes de tota mena, senties discursos de tota mena, vull dir, marxistes, anarquistes, penya com jo que estàvem perduts, això què és, això és una altra vegada el maig de... O sigui, això és l'època hip una altra vegada o què estem vivint, no? Després, és que vaig anar diversos dies, saps? I aleshores, a mesura que passaven els dies, comences a veure que es van creant com espais, no? I aleshores la gent que seu en rotllana i que parla, no? I jo que et recorda, a mi em va recordar doncs, a les assemblees que havia fet, diguéssim, quan jo feia l'EGB, no? A primària, i que mai més s'han fet, no? Perquè són assemblees, sembla que només existeixen a l'escola i enlloc més existeix assemblea, no? Vull dir, tu vas a les feines i són reunions de treball, en què el jefe diu alguna cosa i tal. I jo, en aquelles assemblees, tothom podia dir alguna cosa, hi havia torns de paraula, passant el micròfon, i me recordo algunes assemblees van acabar a les 2 de la matinada i m'hi vaig estar, i la gent amb pluja d'idees a saco. I clar, aquella pluja d'idees era com dir, ostres, quina passada, no? És a dir, és que era molta gent i de pensament diferent. ¡Huele! Jo, com que el 15M va ser com el meu despertar de consciència política, ja de seguida em vaig trobar com acompanyat. Però sí que és veritat que hi ha molta gent i tinc amics que m'expliquen aquesta mena d'aïllament. I dintre de la lluita hi ha moments, o sigui, l'aïllament jo no l'he viscut, diguéssim, a dins de la lluita, perquè jo m'he sentit sempre, o sigui, sempre he trobat assemblees on hi ha gent i tal, perquè ja amb el 15M, la veritat és que, creuem els dits, continua amb molt bona salut la lluita social,
però sí que hi ha molt aïllament ara, o sigui, un cop que agafes la consciència política et sents molt aïllat a la feina o diguéssim, o fins i tot a casa aïllat en front del teu televisor. Jo ja veig la tele, però bueno, que no, que et pots sentir aïllat en quant de, sí que sóc raro que penso aquestes coses, no? Que estrany, no? Ostres, de veritat és necessari tallar les urgències de sanitat? No, bueno, doncs no sé. I comences a sentir estrany, no? Perquè penses diferent del que diu la televisió o penses diferent del que t'imposen ideològicament a la feina. I en el cas de la feina també, doncs la lluita pels drets laborals és superimportant, el tema assembleari. O sigui que jo també he de dir que sí que notava, o sigui, alguna vegada passejava abans del 15M, passejava per classe Catalunya i veies una mani per dret a l'habitatge i pensaves això que és, i veies així com res, 100-200 persones allà, i bueno, jo que et deia que en principi em creava malfiança, però realment ara veig aquelles èpoques com dius, ostres, quin coratge que hi ha gent que eren quatre gats i allà plantant-se i fent la manifestació, no? Ara és com, és una miqueta més fàcil, no? Perquè tens el 15M, tot el suport del 15M i esperem que ho continuï creixent, perquè encara ha de créixer molt això, perquè arribi un veritable canvi, però, bueno... A veure, el 15M, hi ha una evolució així genèrica en què més o menys crec que tothom està d'acord, que és que va ser el pas del 15M de plaça Catalunya a les assemblees de barri. Al principi estava tot molt concentrat allà, molt, molt centralitzat, però allò doncs, sembla que no acabava de... Vull dir, les diferents sensibilitats no acabaven de posar-se d'acord, o no sé, potser era massa aviat. El cas és que es va decidir que, es, o sigui, que el 15M es disseminava en les assemblees de barri, que a més, diguéssim, en el fons tenia un esperit més horitzontal, això, no? I més divers. I aleshores cada assemblea de barri ha anat creant una mica les seves dinàmiques, no? Més o menys el funcionament d'assemblees és igual a tot arreu. És igual, jo diria, vull dir, els torns de paraula, no? Aquestes coses també et vas acostumant, no? I al principi et crees debat, dius, ai, aquestes assemblees estaran manipulades. Hi ha molta gent que diu, no, les assemblees també es manipulen, no sé què. I dius, home, es pot manipular una assemblea, però és molt difícil i en tot cas el que és superfàcil és manipular el joc electoral. Vull dir, jo sempre comparo, quan em creen, a veure, sí que no hi ha cap sistema perfecte, però si comparem el procés electoral amb un procés assembleari, jo ho tinc claríssim, quin és el més manipulable. I aleshores, amb això del 15M, de les diferents sensibilitats, ara justament jo crec que hi ha el procés contrari, que és el d'intentar confluir. Hi ha diferents intents d'intentar confluir, el que passa és que encara no es té clar, o sigui, jo crec que hi ha, dintre del 15M, ara em tenc quan el 15M hi ha molta consciència ja del que és el... o sigui, de la crítica que es fa al sistema, però no ens posem d'acord de l'alternativa al sistema. I és aquí on hi ha el problema. És a dir, i a vegades es deia, no, bueno, anem junts fins on puguem, no? Anem junts fins on puguem. I aleshores, després, doncs ja ens separarem, no? Però jo crec que... Fins a quin punt qüestionem el sistema? Hem de transformar, o sigui, hem d'esborrar el Parlament del mapa? Hem d'intentar reformar-lo? Fins a quin punt l'hem de reformar? Hi ha diferents tendències, no? Hi ha diferents... Jo penso que hi ha tendències que són excessivament reformistes i jo penso que ara és un moment per intentar ser una mica més valents en les apostes. Hem vist que és possible, diguéssim, organitzar-nos a tenir... de dispersar el poder, diguéssim, i de no concentrar-lo en l'Ajuntament, sinó dispersar el poder i de sentir l'experiència de que tu pots participar en el futur de la teva vida, no? Que no són els altres els que decideixen, sinó que ets tu que decideixes, no? Jo penso que hem d'aprofitar i ser una mica valents en aquest aspecte, però encara no està clar, eh? La crítica al sistema és clara, és molt contundent, i jo crec que estem molt d'acord en la crítica al sistema. El problema és l'alternativa. I no tant en el tema de si com fer l'assemblea o no sé què, sinó en això, en el tema de, per exemple, si el tema, per exemple, això, el Parlament o no Parlament, per exemple, o no, o sigui, com definim democràcia? Really? Les persones que van anar allà a plaça Catalunya eren molt diverses, no? Però hi ha un perfil, efectivament, que és de classe mitjana i que potser l'únic que volien era torneu-me a la bombolla que tenia abans. I punt. I l'altre discurs, doncs, és destruïm aquest sistema, construïm una altra societat. Dintre d'aquest marc, bueno, no sé si es pot posar línia o xarxa de maneres d'entendre, però doncs, hi havia moltes opcions. El bo va ser que es van trobar cara a cara. I al trobar-se cara a cara, els arguments es van posar sobre la taula. I aleshores hi ha molta gent que va començar a descobrir
Jo, per exemple, jo vaig viure el moviment de la insubmissió d'una manera superficial, no? Però quan comences a conèixer gent que va fer la insubmissió i que va conèixer, dius, ostres, ah, o sigui que hi havia hagut això, o sigui que si fem una lluita autoorganitzada sí que es poden aconseguir victòries, no? Una cosa que mai, vull dir, els mitjans de comunicació mai es parla de les victòries de la lluita obrera, bueno, o molt superficialment es parlen de les lluites de classe obrera. Aleshores jo penso que molta gent que anava així amb una expectativa de dir, no, només vull un carmelet, ja està, no vull res més que un carmel, es van adonar que podien aconseguir una societat sencera i un futur. O sigui, no només un carmel, sinó el futur, una vida millor, no? Una vida digna. I jo crec que va anar molt bé aquesta confluència de diferents perfils. Sí, el primer és l'espai públic. Apoderar-se de l'espai públic és fonamental perquè conflueixin aquestes dues, o tres o quatre, maneres d'entendre la societat o maneres de quina manera enfocar la lluita. No? D'una banda és l'espai públic i de l'altra també, clar, hi ha un sector de la societat que només es mourà si li toca la pell. O sigui, que és veritat que una crisi i unes retallades ha sigut un factor que ha afavorit que la gent creï més consciència social i consciència política. De tota manera, dintre d'aquesta confluència necessitem reinventar-nos. És a dir, el de la plaça Catalunya va funcionar perquè va ser una cosa també innovadora. No vull dir que s'hagi d'innovar cada any, perquè tampoc entrarem aquí en un consumisme de maneres de lluita, de, oh, doncs, aquesta de moda ara, està de moda, no sé què, no. No vull dir això, però per exemple, doncs la... Vull dir, bueno, jo vaig, una vegada no, vaig escoltar doncs, la vegada de la canadenca, també si va tenir èxit va ser perquè va ser molt novedosa el tema de la solidaritat entre diferents sectors. No? Jo penso que el 15M també és novedosa en aquest aspecte. Amb el tema de les assemblees de barri, jo penso que va anar bé per, diguéssim, per respectar les diferents sensibilitats i els diferents contextos de cada barri, va anar molt bé. El que passa és que ara ens trobem en que aquella classe que havia anat a demanar el carmelet, que començava a tenir certa consciència política, sembla que ha tornat una mica enrere. Aleshores, ara es tracta de que l'espai públic, amb la força que es va apoderar a plaça Catalunya, diguéssim, s'intenti fer amb els barris. Ara hi ha molta solidaritat entre diferents sectors, sigui doncs, la plataforma de les hipoteques, sigui sanitat, educació, i això dona molta força a les assemblees de barri. Però encara cal, jo crec, molta feina de peu de carrer. Cal fer xerrades, i cal fer xerrades combinat amb activitats lúdiques. La gent no estem aquí per fer... Sí, jo crec, en general, si volem crear una transformació social global, no podem fer només clubs literaris i clubs de crítica, de pensament, de no sé què, no. Hem de fer mogudes, vull dir, que arrosseguin a la gent. I la gent, jo penso que s'ho ha de, al mateix temps que és de, per aixecar la consciència social, s'ho ha de passar bé, en algun moment. Després ja arribarà també el tema de la lluita i fins on haguem d'arribar. Però per aixecar i despertar consciència és per atreure, perquè la gent no passi de llarg. Quantes vegades ha passat que hi ha xerrades amb gent enrotllada, la gent passant allà. Si tu fots allà, doncs no sé, unes orxates i fots alguna cosa així que tregui una mica i ho combines amb un missatge potent, no cal rebaixar el missatge, simplement fer, també no tancar-se, no? Vull dir, fer espais oberts, que no sembli que això és una festa privada, no? Que ocupa l'espai públic i és una festa dels típics de sempre, no, intentar crear una escenografia, una teatralitat, perquè no deixa de ser una teatralitat, que sigui al màxim oberta possible, que la gent no se senti... Allò que deia, jo he estat molt tímid i em costava entrar, doncs que la persona tímida, bueno, que tingui l'opció de sentir-se anònim i d'estar allà tranquil i sense ser observat, i de l'altra, la persona que sigui més extrovertida, doncs que sigui tingui l'oportunitat més que d'escoltar, a vegades de ser escoltada. Perquè a vegades la gent, jo crec que el que necessita és parlar i treure les seves idees i intercanviar idees i això, no? Aspectes d'interacció i així, no sé. ¡Huele! El panorama actual, jo crec que és que les assemblees de barri, déu-n'hi-do la salut que tenen. És veritat que han tingut moments millors, evidentment, però l'estructura que tenen en aquests moments, jo sóc optimista. També hi ha molta connexió, les xarxes socials estan... O sigui, les diferents assemblees de barris, de poblacions, estan superconnectades a través de les xarxes socials, vull dir, amb milions d'eines que hi ha. O sigui, que la part d'interconnexió que abans la gent no es coneixia i això ja està solucionat.
A partir d'aquí, com enfocar la lluita? Doncs, la solidaritat entre els diferents sectors, siguin doncs, la PA, sanitat, educació, bombers, tot a poc hem anat coneixent, i encara aquest any hi ha hagut presentacions de dir «Ei, hola, nosaltres som els de bombers indignats, ah, doncs mira, nosaltres som assemblea interins o el que sigui». Encara ens estem coneixent, és que, clar, som molta gent. I tenim una demografia impressionant, aleshores, clar, això, encara ens estem coneixent. Aleshores, aquesta solidaritat és el que està una mica... Hi ha un debat, per exemple, que és, per exemple, clar, no podem fer milions d'accions. Clar, jo no puc ser solidari amb una acció de bombers, una de sanitat, una de correus, una de justícia, una de no sé... No. Aleshores, clar, és ser solidari amb alguna acció potent que sigui, bueno, el més, diguéssim, el més visible possible i que toqui els nassos al govern, no? Sobre el tema mediàtic, és cert que ha desaparegut el tema mediàtic de les assemblees de barri, però això no vol dir que hagin desaparegut les victòries, no? Per exemple, fa poc doncs, van intentar desallotjar el Banc Ocupant de Gràcia, no van fer cap mena de roda de premsa, per principis, perquè no es creu amb els mitjans de comunicació sistèmics, no? I mira, al final, doncs, a través de la lluita del barri, del suport social que van rebre i de diferents accions, doncs, es va aconseguir que el Banc Ocupant de moment doncs, continuï ocupat per la gent del barri. O sigui que els mitjans a vegades és igual, si no surt. Un d'ells, per exemple, és la PA. No? Totes les, o sigui, ara no em sé de memòria, però una quantitat impressionant de desnonaments que han pogut salvar ha estat gràcies a una acció ciutadana, mobilitzant-se repartits en diferents barris i pressionant perquè la gent pugui mantenir el seu habitatge i no que els bancs no els hi robin la casa, perquè era un robatori. Després també, per exemple, amb el tema de sanitat, el que s'està aconseguint és, com a mínim, és una consciència de la importància de la sanitat pública. S'han fet moltíssimes campanyes de conscienciació que jo penso que estan aconseguint els seus resultats com a mínim en el discurs oral de la gent, que això és molt important també, canviar el discurs oral de la gent. Abans el discurs era, no, els polítics són uns corruptes, només era això, encara hi ha un discurs que només és això, no? Des de la tele es parla només de tant en tant surt la superestrella corrupta, no? Però el discurs ara va una mica més enllà i diu, no, és que és la sanitat, és important la sanitat pública, per exemple, no? Doncs contra l'euro per recepta, o ara s'està fent campanya també perquè l'assistència sanitària estigui garantida per tothom i no només per unes persones, o sigui que la sanitat sigui universal, vaja. A nivell de construcció de societat alternativa encara estem molt lluny, però és que clar, partim d'una situació molt fotuda de molta immersió en un determinat esquema de valors. I això és el que s'ha anat escardant. Encara no s'ha trencat del tot, evidentment, però bueno, jo crec que sí que s'ha escardat. És a dir, les iniciatives espontànies també de fer horts urbans, amb la densitat demogràfica que hi ha, és molt poc viable, si som realistes. Però escolta, ocupar un espai públic i fer créixer plantes i verdures i fruites, jo trobo que és trencar un esquema que abans era ui, estàs ocupant un espai públic, no, això és públic, no ho pots ocupar, no? És a dir, la gent està veient que aquest sistema és un timo. Aleshores, si aquest sistema és un timo, jo he de construir la meva vida, no? I pot ser a través d'un hort, o pot ser doncs, participant a l'assemblea del barri, creant xerrades, doncs, també, creant també xarxes d'intercanvi, això també jo trobo també que és una iniciativa molt bona, hi ha moltes xarxes d'intercanvi per Catalunya que, bueno, que et fan replantejar sobre el sistema econòmic que vivim, no? També, vull dir que no cal moltes coses, hi ha molta cosa que està muntada només per beneficiar uns pocs, no? I nosaltres, l'important és que nosaltres estem guanyant confiança a la nostra pròpia capacitat. Ens estem independitzant del Pare Nostre Senyor, sigui govern o església, no? És a dir, nosaltres podem construir la nostra vida, ens estem emancipant. I a poc també, al veure amb el 15M, amb la quantitat de gent i de diferents sectors, també estem veient que si lluitem junts, podem. I que per molta reparació que hi hagi, és a dir, bueno, per començar, tot sistema cau,
És a dir, això és que a vegades pensem que democràcia i capitalisme és la culminació d'una civilització i no. O sigui, tot sistema cau i l'únic, bueno, pot caure de moltes maneres. Pot caure perquè es desfà per si mateix, perquè ha acabat amb els recursos que hi ha en el seu lloc, o pot acabar perquè hi ha hagut una gent que s'ha revolucionat i ha canviat la manera de fer. Aleshores, de moment ens trobem en el pas de canvi d'estil de vida, també. També hi ha una altra cosa, és que la gent està canviant l'estil de vida. Hi ha hagut també el sorgiment de banca ètica, que bueno, ha fet moltíssims més de... diguéssim, ha augmentat moltíssim els seus clients i tal, no? I després també el tema de l'energia, no? Han sorgit alternatives a les típiques multinacionals d'elèctriques, de moment que jo sàpiga, doncs, som energia, no? Com a cooperativa elèctrica, per tant, no cal donar tots els teus diners a les multinacionals, no? Tens les cooperatives, que també penso que han proliferat en nombre, però si no han proliferat en nombre, el que estic segur és que la gent consumeix molt més en cooperatives i en agricultura ecològica, no? S'està conscienciant del tema de la importància de l'alimentació, de la importància de cuidar-se per poder afrontar una lluita en un sistema profundament injust. La consciència global encara la veig una mica minsa, jo, eh? Jo encara veig que queda camí, és a dir, potser perquè la gent encara se sent molt esclava, tant des del punt de vista econòmic, no, vull dir, no tenen els mitjans de producció, estan en feines treballant la pila d'hores, cobrant una merda, i aleshores, clar, aquesta situació fa, per exemple, que quan han de decidir, en els seus hàbits de consum, decideixen pel producte més barat, moltes vegades sense mirar l'altre cost, no? De tota manera, sí que és cert que ha crescut un discurs crític, per exemple, doncs, envers del voluntarisme així por les buenes, no? El voluntarisme de Barcelona 92, que es va veure amb tant... O sigui, ara seria impensable el discurs ple de llum que hi havia en l'any 92 o l'any 91 amb el tema del voluntariat, ara seria impensable. Ara es veuria realment, bueno, crec jo, es veuria realment com una estafa, no? Com, o sigui, vinga, va, us regalem un monument a canvi de que aquí treballeu gratis, no? I el discurs neoliberal continua treballant aquest discurs, eh? O sigui, continua treballant en aquesta línia, però la gent cada cop ha anat entenent que, que han de ser amos de la seva feina, com si ens entenguéssim, o sigui, han de poder ser capaços de decidir també en la seva feina i en la seva vida. Per exemple, penso també que ha crescut un discurs crític amb el tema de les ONGs, és a dir, hi ha una classe mitjana que abans calmava molt la seva consciència amb... bueno, doncs donant una quantitat ínfima al mes i després si comprava roba fabricada per nens explotats, doncs cap problema, no? Ara jo crec també amb la informació de mitjans alternatius, mitjans de comunicació alternatius, la internet, xarxes socials i tal, doncs s'han adonat que la compra de les multinacionals, si la fas perquè no tens altre remei, perquè no t'arribes a finals de mes, d'acord, però ets conscient que quan estàs comprant això hi ha més al darrere. O sigui, per mínimament que llegeixis, hi ha una sèrie de gent que ens hem adonat que, vull dir, des de la publicació del llibre negre de les marques, a mi em va ajudar moltíssim aquell llibre, i però bueno, moltes, cada dos per tres estan sortint notícies de que si el Corte Inglés es va incendiar a la Índia i van sortir allà unes fàbriques tèxtils il·legals i tal, vull dir, cada dos per tres estan sortint. El Corte Inglés precisament no és un exemple de les empreses aquestes de preus barats, però bueno, que si tu vols comprar al Mercadona, doncs saps que tens el risc de que et surti l'alimentació fotuta com va sortir fa poc, que va haver-hi l'escàndol aquest de l'alimentació, no? Hi ha aquesta contradicció. A partir d'aquí, clar, si tu coneixes una cooperativa que hi ha al costat de casa o tens un amic que participa d'una cooperativa, pot ser que et facis una cooperativa, pot ser. Si no és molt car, t'ho pots permetre i tal. I a partir d'aquí anar construint un estil de vida diferent que pugui trencar, que pugui obrir una petita esquerda al sistema. Si no pots, doncs almenys ets conscient del que estàs fent i d'on estàs, que això és important. I aleshores està l'expectativa de que la mínima que puguis intentar... canviar de camí i això. Per altra banda, el que són els col·lectius que porten molts anys de lluita, doncs jo penso que s'han adonat, o sigui, han obert perspectiva. Penso que molts no han renunciat al seu discurs i han fet bé, perquè un perill, jo penso que
que pot córrer és que, amb el respecte de totes les sensibilitats, no? Vull dir que cadascú, perquè totes tenen la seva part de raó, etc. No? Però el que pot passar és que quan tu t'obres a més gent, això passa amb les assemblees també, no? Com més multitudinàries són, més probabilitats hi ha de que el discurs es rebaixi, no? De que vulguis el Carmel en lloc d'una societat alternativa. No sé per què passa, no sé bé per què és, perquè vull dir, no sé per què, però és així, no? O sigui, quan, sembla que quan hi ha més gent és com que ho és, jo diria que potser és més factible, veus més real la possibilitat de canvi, i a vegades potser que ens agafi una mica de por i dir, ostres, que això va de veritat, que de veritat podem construir una societat. I aleshores sembla que rebaixem a vegades el discurs una miqueta, no? Però jo crec que ha ajudat això, també ha ajudat a canviar una mica els vocabularis. Jo penso que hi ha una mica de reflexió. Jo, per exemple, abans no tenia ni idea, potser sóc un ignorant, però jo no tenia ni idea de què era el pressupost, capitalisme tenia una idea vaga, tampoc sóc un expert, o sigui, no sóc un expert ara, però, bueno, més o menys, paraules com neoliberal, i jo crec que això continua sent un problema, el tema del vocabulari, no? Que tu dius una manifestació contra pressupostos i hi ha molta gent que no t'entén, sobretot del barri de l'Extraradi, que per mi és un dels objectius prioritaris. De vegades sents cridar manifestacions, ara sóc una mica crític, eh? Si sents cridar manifestacions el tema de lluita de classe obrera, no sé què, i veus allà tot de classe mitjana, dius, a veure, estem cridant classe obrera, però la classe obrera no és allà, moltes vegades no hi és. Bueno, si no ens considerem tots classe obrera, d'acord, però també hem de veure que hi ha nivells, tinc nivells també de classe obrera, i l'Extraradi, per exemple, de vegades agafa com una... O sigui, quan l'Extraradi agafa un lideratge en la protesta, és bestial, es nota moltíssim, però de vegades no l'agafa, sobretot amb el tema dels discursos. Jo crec que això, no m'enrotllo més, que els moviments de tota la vida penso que han après una mica a modificar els seus discursos, no en els seus horitzons, però sí en les seves paraules, no? Per intentar fer-lo el més comprensible possible per a qualsevol analfabet com jo. En un futur d'aquí unes quantes dècades, perquè la lluita va per anys, això també ens ha de donar molta calma en el dia a dia, perquè a vegades sembla que vulguem aconseguir amb una mani totes les solucions del món, i no, la lluita és dia a dia, assemblea rere assemblea, i anar canviant a poc l'estil de vida. Jo crec que d'aquí uns anys sí que hi haurà alternatives més contundents que les que hi ha ara per sortir del sistema. És cert, per exemple, ara doncs, la banca ètica rep certes crítiques, i jo crec que tenen raó aquestes crítiques, però de moment és la millor alternativa, bueno, no sé, és una de les millors alternatives que hi ha. Així podem parlar de les cooperatives. Pot ser crític amb moltes cooperatives que hi ha, però de moment és una sortida. D'aquí uns anys d'això jo penso que anirà evolucionant, però per això és molt important que hi hagi consciència, és a dir, que la revolució així en general, jo crec que no pot sortir essencialment de la necessitat de passar gana. O sigui, les revolucions normalment han sortit d'una necessitat física de supervivència. Si surten així, poden sortir més o menys bé, però crec que és fonamental la consciència. I jo crec que ara vivim un moment més o menys tranquil com per poder seguir conscienciant a la gent. I això és el que em dona esperança, que de moment tenim tranquil·litat, el carrer continua, diguem, estan a la disponibilitat de la gent, però jo crec que a poc hem anat trobant això, espais per debatre, per intercanviar, i aquestes idees que estan sorgint de l'intercanvi des del carrer, jo penso que acabaran, o sigui, que continuaran donant, perquè ja estan donant, no? Continuaran donant unes escletxes i unes alternatives al sistema cada cop més potents. Jo crec que sí, no? Una banca ètica real, o sigui, encara més ètica que la que hi ha ara, unes cooperatives realment més independents del sistema, i jo crec que aleshores, quan tot això comenci a posar-se en sèrio, realment es començarà a construir realment un altre sistema, o uns altres sistemes, perquè potser són diversos, uns altres sistemes diferents del que tenim. Really?